Però què cony és tot això? Des de quan vas corrent i saltant de pis en pis? Des que he tornat del futur. I què passarà ara? T'enamoraràs de mi. No et pots morir. T'estimo. El Simon és aquí. D'on l'has tret? De l'emmascarat. Qui és? Ets tu. L'únic que compta som nosaltres, aquí, ara. Turn me loose, baby. Dona'm el telèfon. Va, hòstia, no tinc tot el dia. Vinga, dóna'm-el. I et fotré mal, eh? Qui collons ets? Deixa-la estar. No et moguis, un tio amb màscara. Quina pinta. Tio, quina fricada. A veure aquesta cara. Ets un superheroi. Ja sé que no em pots dir qui ets. Per això tens una identitat secreta, oi? Ja sé que és penós, però... et fa res que em faci una foto amb tu? Oh. Oh, merda, s'ha trencat. Simon? Simon? Què ha passat? Que un m'ha trepitjat la mà. Ja està. Ja he salvat una persona. Em pensava que no podria. Sí, però et podries haver fet molt mal. Si no arrisco mai, no n'aprendré. I no seré mai ell. Per què t'obsessiona tant ser ell? Perquè t'he de salvar. Però deixa-ho córrer, tio. Ja m'has salvat, Simon. Et salvaré sempre. Hosti, no entenc què et passa. Escolta, si ets ell, llavors em deixaràs. Viatjaràs cap al passat i et moriràs. I si no sóc ell i no viatjo cap al passat, seràs tu qui es morirà. No em puc morir al passat si sóc viva al present. No en tinc ni idea sobre aquesta merda dels viatges al passat, però això ho tinc clar. Tu et quedaràs aquí amb mi, perquè et pots disfressar del que vulguis, però si viatges al passat, llavors em deixaràs i jo no vull que em deixin, o sigui que no ho faràs, eh? Alicia, no et volia fer enfadar. Ho sento. Què et fa la mà? Fa mal. Millor. Què passa?
Ordres del supervisor, una tocada de collons. Ara jugarem al joc de les cadires. Sí, i una merda. No suporta els jocs de grup, aquest tio. Home, potser ha canviat. Molt bé, desgraciats, són aquí. Qui són? Una altra colla de tarats, maca. Molt bé, ja podeu seure. Quan abans comencem, abans podrem fotre el camp. De què va? Se'n diu intervenció preventiva. Té morbo, oi que sí? Oh, hosti. D'acord. Aquests us diran en què l'han cagat i vosaltres els hi explicareu què han de fer per no tornar-hi, no acabar tan tarats com vosaltres. Creieu que ho sabreu fer? Per qui cony va això de tarats? Va, qui comença? Tu, et toca. Au, va. Em dic... Ens és igual. Tu vés al gra. M'agrada una noia. La vaig veure en un bar i... vaig fer veure que li robava la bossa. Per què vas fer veure que li robaves el bolso? Doncs per poder-li tornar. Tu creus que els hi agrada, això, a les ties? Vols que els hi llegeixi l'expedient? Aquí hi és tot, Vaig pensar que si li robava i li deia que havia agafat el tio que li... Ho sento, tio. Continua. És que em pensava que hi estaves. Deies no sé què d'un pollastre. Digues. No. Per què devia estar pensant en un pollastre? Va, tira. Em moro de ganes de saber com s'acaba aquesta gran història. Vaig pensar que si li tornava la bossa... Vaig pensar que seria un heroi. Déu meu senyor. Entesos. A veure, tios. Teniu algun savi consell que el pugui ajudar? No vagis per la vida mangant bolsos. Brutal. Molt bé, ja estàs. A veure, tu, vola, et toca. No serà sempre així. Li agradaràs a una noia i no li hauràs de robar res. Tu ets el de la màscara. Què dius? De què parles? Ets tu, t'he reconegut la veu. El tall de la mà. No ho pots dir a ningú. No es pot saber. No pateixis. No ho diré a ningú. Com has arribat a ser un superheroi? Vull que m'ho expliquis tot. Anem a fer una birra. No és una bona idea. És millor que pensis que no m'has conegut. Ei! Genial! Heu acabat, tu i el teu nòvio? Espero que t'hagi rentat les mans i els genitals. No sóc gai. Doncs llavors com és que us ensenyàveu la polla? Estàvem... mirant... La polla de l'altre. És una cosa... és una cosa ben natural. Forma part del dia a dia dels gais. És com anar de botigues. Anar de botigues. No hem fet l'amor, no... no sóc gai. Jo no ho he dit, això. Què fas? No ho sé, què és? Què és això? És follar. Tu ho has dit.
Em vaig comprar el primer còmic del Superman quan tenia 5 anys. I va ser definitiu. La meva vida era tan avorrida i tan normal. I de cop i volta hi havia aquella gent genial amb aquells poders tan genials fent coses genials. Em passava hores inventant-me històries, fent els dibuixos. De fet, sempre he estat obsessionat amb els superherois. I ara en conec un de veritat. No estic segur de si sóc un superheroi. Vas disfressat i saltes des dels terrats. I salves la gent quan els volen atracar. Creu-me, ets un superheroi. Doncs molta gent em té per un friqui. Doncs que burros que són. No entenen què vol dir estar sempre disposat a jugar-se la vida. Estar a punt per morir si cal per allò en què creus. T'agradaria que fóssim amics? I tant. Què li passa? Es pensa que té càncer. Tio, si ell té càncer, tu també en tens, no? No, perquè resulta que ell no té càncer. Cada setmana és una cosa nova. És com el nen que cridava tumor. Dic que tinc un pony enorme. Toca'l! No vull, no tinc ganes de fotre't un dit a l'aixella, tio. Me'n fot una merda. No vull. Deixa'm! Toca pony! Para! Ei! Qui cony és aquest? És la meva tieta. A tu qui et sembla que és? Tens un germà bessó? Tio, no se te n'escapa ni una. Que fort, que llest. Hòstia, quin coco que té el nostre supervisor. Per què va vestit com tu? Perquè a vegades els faig jo, els serveis comunitaris, i a vegades ell. Ens agrada fer les coses a mitges. Així és més interessant. Això no es pot compartir. La cosa és que ha de pringar el que comet el delicte. Tinc una pregunta. Puc? I si som bessons siamesos? Sí, aquells que tenen el cap com enganxat, i un dia sortim de nit, anem de bars a fer unes birres, i un paio ens mira i ens borda una cosa com... Ets el monstre de 2 caps. I ell s'emprenya, se li va l'olla i li fot una pallissa. Qui fa els serveis comunitaris, Perquè estan units, com en una mena de cop immens, però amb 2 personalitats. Si de cas ja en parlarem quan passi. Entesos. Faré veure que no ho he vist mai, això. Perquè me la porten molt fluixa. Però un dels dos ha de venir cada dia. Hòstia, que bo! És increïble! El típic rotllo dels bessons siamesos funciona sempre, que sí? Què fas? Estic parlant amb el Peter. Per què? Què vols dir? Que per què parles amb ell? Perquè som amics. Us heu fet amics? Jo també tinc amics, saps? Sí, ja ho sé, no ho deia en aquest sentit. Què faràs avui? He quedat amb el Peter. D'acord, vaja. De fet, volia anar a veure uns amics, jo. Tens un amagatall secret. Esclar, és típic dels superherois. Com el vas trobar, aquest lloc? No el vaig trobar. Era del meu jo futur. Vivia aquí. Has dit que tens un jo futur? Pa, explica-m'ho tot. Ell empaita la lixa pel magatzem.
L'atrapa i l'apunta amb una pistola. Però jo m'espero al terrat. Salto quan està a punt de disparar. I em moro i ella se salva. Et mors? Home, si ja saps què passarà, per què no portes una armilla antibales? Perquè si el jo futur no es mor, ella no s'enamorarà mai de mi tal com era llavors, al present. I si ella no s'enamora de mi, no podré ser mai el meu jo futur. I si jo no arribo a ser ell, llavors no la podré salvar. I ella no s'enamorarà mai de mi. Tot ha de passar exactament igual que va passar abans. És el meu destí. Tio, això és de puta mare, eh? Què feu? Per què l'has tret? Li estava ensenyant al Peter. Li has explicat tot? És el Peter. El vaig salvar del lladre. És que m'ha reconegut. I per això ja li expliques tot? Ei, tranquil·la. No ho explicaré a ningú. Escolta, això no té res a veure amb tu. Te'n pots anar? Què et surt? Potser valdrà més que te'n vagis. Per què li expliques? Som amics. No sou amics, però si l'acabes de conèixer. Ja n'hem parlat. No vull tornar a veure aquest conte vestit per aquí. Vols una torrada? Haig d'afrontar el meu destí, tot sol. D'acord. I ho faràs abans d'esmorzar o després? Ser un superheroi és una càrrega pesant. O sigui que ara et penses que ets un superheroi? Molt bé. Alicia, haig de posar fi a la nostra relació. Què? Però què coi estàs dient? Haig de sacrificar el nostre amor per un bé superior. Què collons t'ha agafat, tio? De què va aquesta comèdia? Adéu, Alicia. A on vas? No te'n pots anar, Simon! Què collons fas? Algun dia entendràs que tot ho he fet per tu. Simon, espera! Simon! Però exactament què ha dit? Deia coses rares. Diu que ara no podem estar junts. Tot anava bé, no sé què li ha agafat de sobte. Ei, tu, què us passa? Ella i el Simon s'ho han deixat. Què? Que no estàveu tan enamorats? Jo també ho deia. Oh. Què? Jo no t'ho puc dir. Què no em pots dir? Que l'altre dia vaig veure el Simon i el nen tímid que roba bosses al lavabo dels homes i no t'ho puc dir. No puc. Va, digue-ho. S'estaven ensenyant la polla. No pot ser. Sí, em sembla que sé que fan dos tios en un lavabo públic i que s'estan mirant les polles. Només vull dir que potser el teu nòvio és un homosexual guapo que li agrada remenar i tocar els penis No, d'altres. no és gai, és el millor follador que conec. Jo faré veure que no hi sóc. Que consti que ara controlo més. Va ser el meu primer polvo. Ja controlo totalment l'ejaculació, ara. Sempre ho dieu, això. I no te n'adones que ja tens la cara i els cabells plens de llet. Tia, quina imatge. No és gai. Tu no has fet que se n'hagi tornat. Oh, potser sí, és... Ara ho pago jo. Va, desfoga't amb el tiet Rudy. Vinga! Hosti! Merda! Què collons et passa, tu? Que es desfoga. Redeu!
T'ha dit que ha trencat amb mi? Segur que estàs contentíssim. Ja tens el teu amiguet per tu sol. Ser un superheroi i tenir una nòvia és incompatible. No funciona. Molt pocs superherois tenen una relació estable. No és un superheroi, el Simon és el meu nòvio. No era el teu nòvio. Ves a la merda, malparit! Què és això? Tio, quina obsessió que hi tens, no? Què més hi tens aquí? Deixa-ho! Què és això? Què li has fet al Simon? Què passa? Aquell li ha fet alguna cosa al Simon. I l'Alicia? Ha dit que vindria. Si vols, em pots convidar. Podria. Què vols? Va bé una cervesa. Francesa de la més cara. Una cervesa francesa de la cara. I un gin tònic, sisplau. Un gin tònic? No bec cervesa, té massa gas. Tio, no fotis. Segur que no el vols amb un paraigüet rosa? No puc prendre gin tònics? En veu la meva iaia. Doncs potser hauria de quedar amb la teva iaia. Merci. L'últim nòvio que tenia es va trencar el fèmur. Està disponible. I tu què? No tinc nòvio. I tu què? Li diré a la iaia que estàs lliure. T'ho agraeixo. Què us passa? La merda habitual. No sé què fotia a la vida abans de tenir aquests poders. Et devies passar el dia al bar bevent cervesa francesa parlant amb tios guapos? Més o menys. Kelly. Gràcies per la birra. De res. Li vas dir que passés de mi, oi? Ho havia de fer. No ho enteneu. Les coses han de passar. No hem vingut a parlar. S'ha acabat. Sí, o sigui que o jugues amb nosaltres o te la jugues, imbècil. Què cony vol dir? Sí, dona, que te la jugues. És com una amenaça. L'amenaça de fer-li. Tio, no et vull fer mal, però te'n faré, t'ho juro. Les coses han d'anar d'aquesta manera. On collons t'havies fotut últimament? Ei, qui és? És un tio que apareix de tant en tant i ens ajuda. Ah, mira, m'alegro de conèixer-te, tio. Em dic Rudy i soc nou. Com va? No parla gaire, oi que no? Ja que hi ets, ajuda'ns a fotre una pallissa a aquest imbècil. Kelly, no, deixa-la estar. Què? El protegeixes, oi? Quina putada, tio! Vine aquí, tu! Què hòsties ha passat? Tios, em pensava que estava de part nostra. Jo no l'havia vist mai, aquest tio. Jo també he rebut i sóc el nou.
Us juro que no sé què passa. Va, què passa? M'ho dieu? No? Ningú? Quan vegi aquell imbècil de la màscara, li fotré d'hòsties, ja ho veuré. Ah, el tio de la màscara. Em sembla que sé qui és. Vaja, sé qui és. Qui és? Ha de ser el supervisor. Ets molt llesto, Esclar, perquè no tindria cap sentit, que no? Aquest tio no pixaria ni que estiguéssim cremant i ell es morís de ganes de pixar desesperadament. D'acord, segur que no és ell, ja ho veig. Vens a casa meva? Potser hi hauríem d'anar tots. Ens hi vols? Fes-te fotre, tio. Un altre dia, doncs. L'hauré de recollir jo. Agafa'l, va. De veritat? Hi ha papereres. Perdó. Em fot que me'n vaig anar. Potser ho podríem repetir. Estic ocupat. Estàs ocupat a totes hores? Escolta, no puc quedar amb tu. Què et passa, tio? Ahir em vas pagar una birra i em vacilaves amb allò de la iaia. I ara no pots quedar? Ho sento. Què hi té a veure la noia morta del cementiri? Què en saps, tu? Li vas dur flors a la tomba. I sí, et vaig seguir perquè m'agrades. No cal fer més comèdia. Qui és? És la meva nòvia. Era la meva nòvia. Què va passar? Es va morir. D'una sobredosi. Jo feia de camell. Abans de la tempesta. Li vaig donar la droga. La podia haver frenat, va ser una sobredosi, i és culpa meva. Em sap greu, tio. Però està morta. I ara ja no hi pots fer res, no? Encara l'estimo. Ho sento. No et volia fer mal. Well, I own this feeling. I wrote the sky, and I have no reason to reason with you. No crec que vingui avui. Això em recorda quan vaig conèixer una noia, sabeu? Vam anar al seu pis i us ho juro que ens ho vam passar de puta mare aquella nit. Jo n'estava penjadíssim, l'estimava. Mai m'havia imaginat que fos possible estimar tant una persona, saps? En fi, l'endemà jo havia d'anar al jutjat i ell em va fer prometre que tornaria de seguida, i quan vaig sortir vaig córrer cap al seu pis i la tia no hi era. Em vaig esperar i esperar, però no tornava mai. Una merda. Tios, vaig tornar a casa seva matemàticament cada dia un cop, a vegades 2 cops al dia i fins i tot 3 cops al dia. Però la tia no hi era. Va saber què li havia passat? No li havia passat res i jo m'equivocava de pis. Però és molt trist, oi? Ja ho sé, estàs fatal. Vinga, guapa, tranquil·la. Ves a la merda! Molt bé, entesos. Mira, però no toquis, ja t'he entès. Vull veure on és. Mira com té el braç en aquesta. Ell i aquell tio raro s'estan mirant còmics al nostre pis. Hosti, que romàntic. No farem més insinuacions de mal gust sobre la seva sexualitat. Vinga, continua, què hem de fer ara?
No patiu! Ja ho soluciono jo. He fet un curs d'informàtica. Què estàs fotent? Intento parar aquesta alarma. Oh, quina llàstima. Em sap molt de greu, s'ha trencat. Et van ensenyar això en aquest curs d'informàtica que vas fer? És que no el vaig aprovar. Surt del mig. La nostra gran enginyera. Sí, i sóc collonuda. Aquest tio hauria de sortir més. Sí. Hauria de buscar parella per internet. O fer classes de xarxa. O potser hauria... No hem vingut a solucionar-li la vida social, oi que no? Ja us ho deia. Tot el que dibuixa acaba passant. Estripem-los. Potser així ho parem. Que et passa res? No, estic bé. Ens veiem més tard. Alicia. Et vaig deixar. Per què ho vaig fer? Com se'm va acudir? Quan et veig... Et vull recuperar. Tornem a viure junts. Què et sembla? No diguis que no, no diguis que no. Eren els dibuixos d'en Peter. Tot el que dibuixava es feia realitat. Ell et va fer trencar amb mi. T'he fet mal. No era culpa teva. Ho sento molt. Ja sé què has fet. Només et volia ajudar. Com ho pots dir, això? Tio, que m'has manipulat. L'Alicia no vol que arribis a ser qui has d'arribar a ser. Ella no ho entén. Ho he fet per vosaltres dos. Peter, em vas fer trencar amb ella. Ho havia de fer. Tu m'ho vas dir. Em vas dir que si no tornes al passat, ella no s'enamorarà de tu. I si no s'enamora de tu, tu no faràs el que has de fer. Ho saps perfectament, tio.
Doncs potser m'equivocava. Em pensava que havia de ser ell per poder protegir l'Alicia. I així només li he fet mal. Sé que ho pots fer. Pots salvar l'Alicia. Ets un superheroi. És el teu destí. No sóc un superheroi. No existeixen. És la teva fantasia, no la meva. No la deixaré mai de la vida. Quin bessó ets, avui? Sóc el més guapo. Ho sento molt, però tots dos sou més lletjos que un pecat. Prou. Em fas molta llàstima, tio, per la mala llet, el ressentiment i tant odi profund que sents per tot el que és bo i pur del món. No t'ho agafis malament, això que et diré, però crec que potser van abusar de tu quan eres petit. Oh! Què et passa? Us donaré un consell. No insinueu mai al supervisor que van abusar d'ell quan era petit. Us puc garantir que no li agrada gens. Que curiós. Aquests ja han fet les paus. Sí, i mira, una mica em sap greu perquè crec que encara ho hauria pogut aprofitar per consolar-la, fotre un polvo plorant. No ho faria. No ho faria mai. No m'ha passat mai pel cap. Ningú està més content que jo, que tot hagi tornat a la normalitat. Alicia? Per què ens ho fas, això? Digues què vols, sisplau, em vols deixar anar?
Estàs bé? T'ha fet mal? No, no. Per què? Per què ho has fet? Ja està. Ja l'has salvat. Un superheroi ha d'estar sempre disposat i a punt per morir per allò en què creu. Alicia. És com veure't morir una altra vegada. No vull que arribis a ser ell. Vull que et quedis aquí amb mi. No has de tornar al passat. Prometem que no hi tornaràs. Prometem-ho. T'ho prometo. No vull que et tornis a posar aquest vestit mai més. Crema'l. Amb ell. Ja està.